tinc que ser el millor ni tampoc ser el pitjor. Una taula plena de formatges de Can Bordoi va ser la primera visió que vam tenir d'aquest taller de formatges. Com cada mes, al Tarambana va tenir lloc la mostra gastronòmica, aquest cop a base de formatges i els seus maridatges. Formatges fets amb llet de vaca, cabra, d'ovella i cadascun convenientment acompanyat. La idea de fer tallers aquí al Tarambana surt de, bueno, de la cuina que fem aquí, tant als migdies com a les nits, que intentem oferir a la gent productes de la terra i de proximitat. El tast de formatges consisteix a descriure el formatge organolèpticament, és a dir, utilitzant els sentits. Es comença per la vista, valorant-ne la forma, l'aspecte exterior i en especial la superfície i el color, i també l'absència de defectes. Se segueix amb l'interior, per valorar l'homogeneïtat, el color i l'aspecte del formatge. A continuació s'olora per definir a quina família pertany i si l'olor és molt o poc intensa. I es degusta, per descriure si és dolç, àcid, salat o amarg, i altres matisos particulars de cada formatge. Finalment, es valora el regust i la persistència. Amb això i els adjectius corresponents, podríem descriure un formatge. Vam tastar el formatge fresc de cabra acompanyat de tomàquet, oli d'oliva, orenga, pa de baguet i un vi blanc de Gandesa jove. Després va venir el farcell, un formatge de llet de vaca, suau, també acompanyat d'un vi blanc. Posteriorment, i pujant la intensitat, el formatge de la Garrotxa amb melmelada, el floquet de pasta blanca tendra, el Can Bordoi de llet crua de vaca o les agudes fet amb llet d'ovella. Al final, per acabar, van venir les postres, un formatge blau amb llet de vaca acompanyat de pa de brioix i un vi dolç del Montsant, com a despedida mató, que vam acompanyar amb mel o amb melmelada de meló i síndria. En Jordi Forns, formatger de la granja de Can Bordoi, ens va comentar que els formatges, al ser molt greixosos, acaben embafant i és bo de combinar-los amb fruites, melmelades o diferents classes de pa i de vi. Bé, hem fet un tast de formatges, dels formatges que elaborem nosaltres mateixos, a Formatgeria Mugent. Una experiència força divertida. Hem començat tastant formatges més aviat tendres, de no massa sabor. A mesura que anàvem avançant, hem anat tastant formatges una mica més sabrosos, més consistents, i al final hem fet uns postres amb coses una mica més dolces. Hem anat combinant els formatges amb diferents tipus de melmelades, tipus de pans, també hem provat dos o tres vins, ha estat divertit. Si hem de recomanar algun formatge, potser, i per lo jove que és i perquè l'hem tret ara fa poc, jo recomanaria el formatge de llet crua de vaca. En diem Can Bordoi. És un formatge deliciós i amb un gust esplèndid. Al final tothom va poder fer el ressupó, tastar els formatges que més havien agradat o canviar impressions. No marxarem d'aquí. Bueno, fotis-te-se la càmera. Primer la provarem. Carmella, igualment, era qualsevol carnisseria, gran i llest també.